Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Solemnitat del cos i de la sang de Crist. Text de l'Evangeli. Un dia, Jesús parlava del regne de Déu i guaria els qui tenien necessitat. El dia començava a declinar i els 12 s'acostaren a dir-li: acomiada la gent i que vagin als pobles i a les cases del voltant per trobar allotjament i menjar. Aquí som en un lloc despoblat. Però Jesús els digué: doneu-los menjar a vosaltres mateixos. Ells respongueren: només tenim 5 pans i 2 peixos. Si de cas, hauríem d'anar nosaltres mateixos a comprar menjar per a tota aquesta gentada. Hi havia, en efecte, uns 5.000 homes. Llavors, Jesús digué als seus deixebles: feu-los seure en grups de 50. Ells ho van fer així, i tothom s'assegué. Jesús prengué els 5 pans i els 2 peixos, alçà els ulls al cel, els beneí, els partí i en donava als deixebles perquè els servissin a la gent. Tots en van menjar i quedaren saciats. Després van recollir 12 cistelles de bocins de pa que havien sobrat. Comentari. Mossèn Antoni Querol, Barcelona. Doneu-los menjar vosaltres mateixos. Avui és el dia més gran pel cor d'un cristià, perquè l'Església, després de festejar el Dijous Sant, la institució de l'Eucaristia, procura ara d'exaltar aquest august sagrament, mirant que tots l'adorem il·limitadament. Quantum potes, tantum aude. Atreveix-te tant com puguis. Aquesta és la invitació que ens fa Sant Tomàs d'Aquino en un meravellós himne de lloança a l'Eucaristia. I aquesta invitació resumeix admirablement quins han de ser els sentiments del nostre cor davant la presència real de Jesucrist en l'Eucaristia. Tot el que puguem fer és poc per mirar de correspondre a aquesta donació tan humil, tan amagada, tan impressionant. El Creador del cel i la terra s'amaga sota les espècies sacramentals i se'ns ofereix com a aliment de les nostres ànimes. És el pa dels àngels i l'aliment dels qui caminen. I és un pa que se'ns dona abundantment, com va ser distribuït sense mesura el pa multiplicat miraculosament per Jesús per evitar el desfalliment dels qui el seguien. Tots en van menjar i quedaren saciats. Després van recollir 12 cistelles de bocins de pa que havien sobrat. Davant d'aquesta sobreabundància d'amor, no hi cap una resposta evasiva. Una mirada de fe, atenta i pregona a aquest sagrament diví, ha de deixar pas necessàriament a una pregària agraïda, a una encesa del cor. Sant Josep Maria acostumava a fer ressò en la seva predicació de les paraules que un prelat ancià i piadós adreçava als seus sacerdots: tracteu-me'l bé. Un ràpid examen de consciència ens ajudarà a notar què ens cal fer per tractar Jesús sagramentat amb més delicadesa. La netedat de la nostra ànima sempre ha d'estar en gràcia per rebre'l. La correcció en la manera de vestir, com a senyal d'amor i reverència. La freqüència amb la qual ens atensem a rebre'l. Les vegades que el visitem al sagrari. Haurien de ser incomptables els detalls amb el Senyor en l'Eucaristia. Lluitem per rebre i tractar Jesús sagramentat amb la puresa, humilitat i devoció de la seva Santíssima Mare, amb l'esperit i el fervor dels sants.